Hola humans, avui parlaré del temps, però no del temps meteorològic, sinó del temps com a ritme de la vostra existència. Ai, el temps! I la pregunta, lògicament, serà: què és el temps? Bé, el temps és una necessitat bàsicament humana. Necessiteu temps per a tot, per a fer coses, per anar a algun lloc, per viure. Tanmateix, hi ha qui es queixa que no té prou temps, que li falta una mica. I aquí és on entrem nosaltres. Durant molts anys hem anat recollint tot el temps que heu perdut de manera despreocupada. El deixàveu aquí i allà, oblidat, en qualsevol racó i amb qualsevol excusa. I és que els humans perdeu el temps amb tanta facilitat. Nosaltres, que vam preveure el vostre futur, vam esmerçar temps i molta tecnologia en aplegar aquestes espurnes de segons, hores, fins i tot dies sencers llançats al buit de la incertesa. Moments de ningú, sense nom i sense destí. Podem dir que a hores d'ara tenim un bon recull de temps de tota mena que podem oferir-vos. A aquest efecte hem creat una ONG, Antologia del Temps, que ve a ser un espai on guardem tot el temps que els humans heu perdut al llarg de mil·lennis. L'hem recollit i l'hem guardat perfectament classificat en uns calaixets. Hi ha temps de tots colors i de totes les èpoques, la qual cosa vol dir que si us ve de gust, per exemple, podríeu reviure la Revolució Francesa, perquè segur que algú va ser tan babau de perdre el temps fins i tot en aquell moment. De més del cap, naturalment. En fi, és un temps vostre, molt humà, i estarem encantats de retornar-vos-el. Afortunadament el temps és un material que no caduca, no es fa malbé amb el pas dels anys i fins i tot pot ser favorable per a la vostra evolució. Si esteu interessats en la nostra oferta, podeu contactar amb nosaltres a Eternalia